La infraestructura de l'estació consta de dos cilindres, un més gran, no?, que és el que connecta el carrer amb les andanes de baix, i un altre, que és per on circula el metro. Llavors, el projecte ha sigut fer les andanes de les parades del metro i els lobbies. Vaig decidir no posar de manifest tot aquest espai que quedava buit, perquè no volia que la gent se sentís insignificant dintre d'aquesta gran infraestructura. Llavors vaig decidir tapar aquest espai, però d'alguna manera tenia que aprofitar tot aquest buit, no? Llavors és quan surt la idea de fer una làmpara, que és com un negatiu d'una làmpara. Les làmpares normalment cauen cap a baix, nosaltres aquesta làmpara creix cap endintre, no? Llavors fem un joc de llums, bueno, de plataformes il·luminades, per no tindre ben bé la idea de les dimensions ni d'on surt la llum. Quan comences un projecte, el primer que tens que fer és escriure el guió de la pel·lícula, perquè en realitat nosaltres som detonants de pel·lícules, no? Estem creant els espais que després la gent se sentirà d'una manera o d'una altra, no? Estem d'alguna manera influenciant el comportament de la gent, no? Llavors, el metro és aquest lloc càrid en què la gent abans de treballar s'entona, que són aquells minuts abans de treballar que la gent se sent a vegades massa, no? I jo volia treure això, jo volia donar-li un caràcter efectiu, jo volia que la gent, a l'arribar al metro, doncs, se sorprengués, es sentís abrigada en un espai digne i festiu.